Per mi, Basket Beat és un taller on podem fer ritmes nous amb la pilota de bàsquet i també fer un treball en grup. Per mi, Basket Beat és una imaginació perquè és creativitat. Pues la veritat és que em sento molt bé amb els meus companys. És un treball que ens ajuda a consolidar la nostra relació com a companys de classe. Per mi és la concentració, perquè a l'hora de botar la pilota la nuestra cara cambia. Desde cuando hemos empezado Basket Beat me he sentido diferente con los otros compañeros. Ritmes. Coordinació. Entreteniment. Música. Treball en equip. Diversitat. Imaginació. Interactuar amb la mirada.